L'Ajuntament de Calonge i Sant Antoni ha apostat per incorporar el sistema porta a porta per la recollida d'escombraries i progressivament s'anirà implementant a totes les zones del municipi. En primer lloc s'entreguen les 3 bosses de ràfia, el cubell airejat i bosses compostables, que s'utilitzaran per a l'organització a l'interior de casa. En segon lloc s'entreguen els cubells d'orgànica i rebuig i també el de vidre amb vasos i paper, que són els destinats a deixar a l'exterior. Es proporcionaran adhesius per identificar les bosses que contenen bolquers i residus higiènics, així com el detall del calendari de recollida de cada fracció. El cubell airejat, que disposarà de bosses compostables, i aboquem la fracció orgànica, com per exemple la pela de poma. Les bosses de ràfia estaran separades per paper i cartró, vidre, envasos i plàstics. Abans de treure els residus a l'exterior, cal assegurar-se quina fracció i quin tipus de residu correspon per aquell dia. Abans de treure el cubell a l'exterior, ja podem posar la fracció pertinent al seu contenidor. En el cas dels bolquers, és important posar-hi l'adhesiu. El següent pas és treure els cubells. Aquests es poden deixar a l'exterior a partir de les 8 del vespre i la recollida es fa l'endemà a partir de les 6 del matí. Els operaris s'aturaran a les diferents portes de les cases. Primer comproven que els residus siguin els correctes. Un cop fet, identifiquen digitalment què és el que recullen en aquell cubell. Una vegada es finalitza tot el procés, ja es poden recollir els cubells i tornar-los a dins de casa per seguir fent el porta a porta. Amb el nou sistema fem possible que Calonge i Sant Antoni sigui més sostenible i responsable amb el medi ambient amb el reciclatge.